Alegria. Sentiment de plaer que neix generalment d'una viva satisfacció d'ànima i es manifesta amb signes exteriors en la cara, paraules, etc. Perquè l'alegria ajuda a viure. Ajuda a viure. És, per damunt de tot, el més important. I per més que tinguem problemes, per més que el món no vagi com volem, si les coses no intentem buscar l'alegria i fer-les amb alegria, no ens en sortirem. La paraula que he triat és harmonia. Harmonia diu justa adaptació, entre elles, de les parts o coses que formen un tot. Correspondança d'opinions, maneres, interessos, etc. Acord, bona correspondència entre dues o més persones. I ho he triat perquè sóc músic i penso que a tots ens convé l'harmonia. Mirada, acció de mirar. Jo he triat mirada perquè amb la mirada es parla. És un llenguatge que tothom la pot entendre i avui ara ens calen moltes i moltes mirades dolces. Bonic, adjectiu, que causa una impressió agradable per les seves belleses, gràcia, elegància, gentilesa. M'agrada perquè és com un sentiment que t'agrada a la persona i també et fa sentir bé. Clar, clara, que fa o rep una llum que res no enfosqueix. I és perquè és una persona que m'estim moltíssim i que li dono tot. Amic, unit per l'amistat amb algú, que sent amistat envers algú. Jo he triat aquesta paraula perquè, no sé, doncs he fet molts amics al llarg del curs i em sembla persones que són importants perquè m'ajuden en situacions difícils de la meva vida. Metàfora. Figura de dicció que es fa quan s'empra un mot que expressa literalment una cosa per expressar-ne una altra, que tingui una certa semblança amb aquell. Aquesta paraula és important per mi perquè a vegades quan no saps explicar bé els sentiments o quan vols explicar a alguna altra persona realment com et sents, mai ets capaç de dir les paraules que realment sents. Llavors una comparació, una metàfora, és una bona manera d'explicar què sents i que l'altre ho acabi entenent. Quina és la paraula? Ballar. Executar sol o acompanyat d'altres una successió regulada de passos, salts, actituds ordinàriament al so d'una música. He triat aquesta paraula perquè és algo que pots fer per expressar el sentiment que tens. Xerinola, gresca, tabola. L'he escollida perquè és la meva paraula preferida, per com sona, perquè m'agrada molt la X i a més per el que significa, que vol dir festa, disbauxa, etc. Doncs jo he triat la paraula xiu-xiuejar. Parlar amb veu molt baixa a l'orella d'algú, per certes coses una remor sorda i temíssima. I l'he triat perquè és una paraula que m'agrada molt com sona, perquè és impossible dir-la fort. Has de dir xiu-xiuejar. La paraula que he escollit és carta. Defineix com una comunicació escrita adreçada a una persona absent. Només aquesta definició ja em sembla bastant adequada pel moment, no? Pel que significa carta, però també per una altra accepció que és mapa. Hi ha altres accepcions que tenen a veure amb aquesta definició del que és una carta, que és un escrit per una persona que és absent, però també perquè és un mapa, un full de ruta per anar cap a algun lloc. Lluita. Esforç que fan dos individus que, agafats cos a cos, tracten cadascú de tirar a l'altra terra. Esforç que fan per vèncer l'un a l'altre, perquè per poder sobreviure hem de lluitar. I la meva vida, doncs, des que era una nena, és una lluita constant. Rebel, que refusa l'obediència a una autoritat legítima. Per què? Vaig néixer rebel
crec que és una de les paraules que més em defineix i segueixo sent molt rebel. La insubmissió per mi és qüestionar-ho tot, plantejar-me el perquè de qualsevol cosa, no donar-ho tot per fet, saber dir que no vull una cosa, que no accepto una cosa si a mi no em sembla correcta. I des d'aquí vull renyar el senyor Pompeu Fabra perquè no està insubmissió en el seu diccionari, senyor Fabra.